mesos, quins són els mesos? Març, que és ara, abril, març, juny, juliol, agost, setembre, octubre i novembre i desembre. Perquè vosaltres feis els anys, uns ho fa per gener, uns altres per març, uns altres per abril, per desembre. Ah, que sí? I el mes de març, abril, maig i juny és la primavera. I la primavera és una estació. Així com hi ha la primavera. Després de la primavera que ve? L'estiu. Després de l'estiu que ve? I després de la tardor? Que ve? I després de l'hivern torna a venir? Que surten moltes flors. Perquè avui m'haureu d'ajudar amb les flors. Jo vos he dit aquestes, però jo vull que posem les flors.